Unitat Popular s'entén generalment com un front popular en el qual una aliança de partits, sindicats, entitats, grups, etc., fan un programa comú de cara a ocupar un govern existent ja, un estat burgès determinat, amb una idea precisa que és que les classes populars en una etapa que poden passar a l'ofensiva es defensin ocupant aparells d'estat i, per tant, aconseguint una redistribució de la riquesa, un aprofundiment de la democràcia, en definitiva, un benestar més gran i una situació de defensa política més gran de les classes populars. Això, tàcticament, resulta normalment a aconseguir unes victòries electorals, però estratègicament aquests fronts populars generalment es trenquen perquè els aliats no tenen la mateixa concepció estratègica respecte al poder. N'hi ha que es pensen que la transformació paulatina progressiva del poder burgès aconseguirà que les classes populars en el camí del socialisme creïn una nova societat, i n'hi ha que pensen que això només pot ser un instrument merament tàctic. El debat que jo presento és la idea que en aquest moment el nostre problema polític és que hi ha elements de front popular, en el sentit, per exemple, que les classes populars necessiten altra vegada instruments d'autodefensa enfront de l'ofensiva brutal de l'estat burgès i del capitalisme, i per tant, en aquest aspecte, la unitat de base popular de front és necessària, però a la vegada penso també que la crisi política i tot el tema de la independència genera una nova situació en la qual és possible parlar de la unitat popular com un nivell més alt que el front popular, en el sentit que la capacitat autoorganitzativa, la capacitat de desmuntar la ideologia burgesa, la capacitat de desmuntar els nivells de domini del capitalisme permeten una unitat superior en la qual l'autoorganització, les formes de lluita i, en definitiva, l'estabilitat organitzativa han de permetre tenir una idea pròpia de la forma de poder que volem. Aquest és el tema del debat. I, per tant, en aquest sentit, és políticament oportú ara discutir-ho per saber també què fa l'enemic, i l'enemic inclou Espanya en el terreny de la independència, però també les classes dominants catalanes, d'una banda. I de l'altra, evidentment, implica, en última instància, saber, en el full de ruta, quina mena d'organització anem creant pròpia, autònoma, a la vegada que creem algun tipus d'aliances amb sectors polítics i, si cal, de classe, que permetin una defensa més profunda dels interessos populars. Aquest és el debat que proposem. Xavier Díaz avui té la grip i no pot venir aquí, per tant, intentaré explicar tan bé com sàpigui la seva ponència, que és la ponència de debat central sobre anàlisi de conjuntura, tot i que ja em perdoneu si alguna cosa queda fora. Com que estan penjades a internet, se suposa que tothom l'ha pogut llegir o accedir a ella, ara és més que res perquè tinguem clar què es debatrà dintre l'apartat d'anàlisi de conjuntura. Bé, Xavier Díaz comença amb un text que diu l'actual moment que viuen els països catalans i molt especialment el territori administratiu de la Comunitat Autònoma de Catalunya es podria descriure com a efervescència. Tota la seva ponència situa aquest centre com a moment de canvi, és a dir, com un moment de canvi en molts aspectes. Hi ha un primer capítol que es diu un moment d'incertesa política i efervescència social. Precedents d'història immediata. Tot i que fa petites referències a abans de la transició, el centre del text aquest se centra precisament en la transició que va passar del franquisme al postfranquisme i amb aquest desencantament que diversos sectors ja tenien en el moment del canvi o del no canvi, i en el canvi també que s'ha produït dintre d'alguns sectors dirigents que tenen accés als mitjans de comunicació i que si als 70 pensaven que la transició els assegurava la seva pervivència com a classe dominant de Catalunya, ara havien canviat d'opinió i això també generava que una certa classe mitjana també hagués canviat d'opinió i hagués arribat en un moment que ell situa com a ruptura política amb el sistema de la transició, que és l'actualitat. Això ho situa a partir d'una anàlisi dels últims 10 anys. Aquests últims 10 anys que analitza a nivell estatal
i a nivell dels països catalans, però centrant molt tot el discurs dintre de la comunitat autònoma de Catalunya. Hi ha un apartat següent que es diu condicionants a nivells dels països catalans. Comença parlant del Principat, tot i que després el desenvolupa moltíssim més. Continua parlant del País Valencià i les Illes, comença dient que no té prou coneixement sobre el tema i que per tant caldrà ampliar-ho, tot i que fa una mínima anàlisi tant del País Valencià com de les Illes, i no hi apareix pràcticament, apareix una referència a la Catalunya al nord i a la Franja, no hi apareix cap referència ni al Carxe, ni a Andorra, ni a la zona de l'Alguer, tot i que tot això és debatible i per tant no sabem si no apareix perquè ell no ho contempla o senzillament perquè s'ho ha deixat o perquè no té elements d'anàlisi. Continua amb una anàlisi a nivell europeu. L'anàlisi europeu se centra molt en l'entrada de l'estat espanyol i la part dels països catalans que toca dintre de la Unió Europea i sobretot amb aquest cop d'estat o nou govern de les elits financeres que han transformat el que prometia ser una cosa en tot el seu contrari, en una Unió Europea neoliberal, desregularitzadora i contrària als treballadors i les treballadores. Continua amb un apartat que es diu Moviments diplomàtics europeus, en què es dedica a analitzar la diplomàcia de Catalunya i de l'estat espanyol. I situa bàsicament l'espanyola com a molt ancorada dintre de les estructures d'estat, és a dir, entre les ambaixades, ambaixadors, famílies diplomàtiques que fa 150 anys que fills, nets són diplomàtics, i la de Catalunya, que ell diu que és diferent perquè no té una tradició anterior i està adoptant unes formes que són més economicistes que no pas polítiques. Torna a insistir sobre el canvi de paradigma a Catalunya només, i aquí ja comença l'anàlisi a fons. Situa els últims 10 anys com el que havien anomenat els 10 anys amb un article del Joan Beculla que s'anomena els 10 anys del desencant, i ell diu que tot el contrari, són els 10 anys precisament de la possibilitat del canvi, i utilitza una anàlisi dels factors causals. Diu que hi ha una crisi del model de transició, una crisi d'allò que assegurava el domini de les elits catalanes, dependents del pont aeri, la materialització que explica, uns canvis sociològics que fa que avui el territori de Catalunya estigui pràcticament 5 punts per damunt de la resta de territoris de la Unió Europea pel que fa a llicenciats universitaris, amb la qual cosa hi ha tota una classe amb coneixements importants però sense una materialització de treball clara i per tant amb un desencant també, l'emergència de nous sectors polítics i la situació d'un moviment autònom, de moviments socials important que té unes formes concretes, i dintre d'aquests sectors polítics situa tres aspectes que són les CUP, l'ANC i el procés constituent. Es dedica a explicar cada una d'aquestes tres formes d'una forma bastant precisa, evidentment dintre del que ell pensa de cada una d'aquestes tres tipus d'organització. Ens parla del precipici que hi ha al davant, del no tirar endavant el procés de Catalunya, l'amenaça del retorn al franquisme, sobretot a través de la construcció d'un discurs ideològic de l'extrema dreta política espanyola barrejada amb els sectors econòmics del neoliberalisme internacional que han aterrat dintre d'aquest espai ideològic dintre de l'estat espanyol. Hi ha un capítol que l'anomena la victòria de la Patum contra el Covid, el desencant del que podia arribar a haver sigut una alternativa espanyola, però d'alguna manera encabidora de les diversitats diferents a l'estrictament emanant de l'espanyolisme més recalcitrant. I hi ha una part final de conseqüències on va explicant el devenir dels últims 10 anys també, diversos partits polítics, acabant amb un últim apartat que es diu Els riscos, que situa com la possible guerra bruta, que de fet diu que ha començat, les tensions internes i la tàctica d'infiltració, el sectarisme propi de l'independentisme, del catalanisme, etc., i la fatiga i la desmobilització. I acaba amb una conclusió que és més un crit a tirar endavant.